Bon dia a tots i a totes. Sigueu benvinguts i benvingudes als actes institucionals de la Diada Nacional de Catalunya 2024 a Cabrera de Mar. Iniciarem l'acte amb els músics ministres del Sabre. La música tradicional catalana és un reflex de la nostra cultura i societat, del que ens defineix com a catalans i catalanes. En una data com avui, els ministres del Sabre ens interpretaran dues peces que volen ser mostra d'aquesta catalanitat, d'allò que ens fa singulars i d'allò pels que, encara avui, lluitem i del per què ho fem. Així, a través de la memòria històrica i de la música tradicional, us proposem escoltar aquestes dues peces del segle XVIII recollides al Centre de Documentació de l'Orfeó Català. Al primer lloc, interpretaran d'Olota Navarra, una peça que ens parla de la política. L'arranjament dels ministres del Sabre uneix una marxa militar de les tropes austicistes d'Olot que van a participar de la Guerra de la Successió, aquella guerra de la que cada diada ens commemorem el seu fatídic desenllaç al 1714. Juntament amb una tirana, la dansa d'on prové l'actual jota, titulada del Règiment de Navarra, que fa referència al règim singular que tenia l'antic Regne de Navarra abans de la Constitució de 1812. Es veu que això del règim singular ha tornat a la política espanyola 200 anys més tard. En segon lloc, els ministres del Sabre ens interpretaran la contradansa de l'Espigot, una altra peça tradicional del segle XVIII recollida al Centre de Documentació de l'Orfeó Català. És una peça que ens parla de la terra i que també ens ensenya la riquesa de la nostra llengua i el seu ric vocabulari, que estem perdent i que ve de segles enrere. Ja sabeu que és un espigot? Per qui no ho sabíeu, és una panotxa de blat de moro desgranada que se subministra als remugats adults i aporta fibra. I la contradansa que porta el seu nom són així. Per cert, escolteu bé el final. Sonarà l'inici de la melodia del paisatge de dansa d'Argentona i Cabrera de Mar. Si fixeu-vos com s'assemblen les dues peces. Endavant, sisplau. (Fixi)
A continuació, el cor parroquial Sant Feliu de Cabrera de Mar interpretarà Cant de la Senyera en fa major. Sisplau. Seguidament, efectuarà el discurs institucional l'il·lustríssim alcalde de Cabrera de Mar, senyor Òscar Fernández Cuñado. Bé, bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes a l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya d'aquest any 2024. Una diada, cada any sempre diem amb molta transcendència, però aquest any molt concreta, amb una transcendència molt específica. I és que els pobles de Catalunya, els ajuntaments, ara, en el moment en què vivim com a país, hem de ser el pal de paller, hem de ser la primera línia de defensa de la nació. Avui ho veiem com amb un president de la Generalitat que no se sap els himnes nacionals d'aquest país i que té poc respecte per la cultura, la tradició i per l'essència de la nació i de l'ànima i del que avui representa la Diada Nacional, els pobles i ciutats de Catalunya hem de ser al capdavant per protegir la nació, per protegir aquella essència, aquell esperit de l'11 de setembre de 1714. Un 11 de setembre on avui fa 310 anys morien els nostres compatriotes, morien els nostres ciutadans, els nostres companys barcelonins que van caure defensant els drets i les llibertats de Catalunya, els drets i les llibertats de Barcelona, el crit de fins a la victòria, el crit de persistim i guanyarem. Perquè ens ho demostra la nostra història, perquè avui no commemorem només una derrota.
Avui commemorem que dia rere dia, any rere any, avui encara hi som. Avui, com deia el president Puigdemont en el seu retorn a l'exili, encara som aquí. I encara som dempeus, protegint la llengua, protegint la cultura, protegint el bé més preuat, que és aquesta nació, que és Catalunya. I des d'aquest Ajuntament, el meu compromís com a alcalde i el de tot el govern municipal és el de preservar i protegir tot el que simbolitzi la catalanitat, tot el que simbolitzi la nostra nació. Perquè, com us deia, en un moment de baixesa moral, en un moment de dificultats, nosaltres, més que mai, amb aquell esperit de les consultes d'Arenys de Munt, de les primeres consultes d'Arenys de Munt per defensar el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya, hem de seguir ferms, hem de seguir dempeus i hem de seguir amb la convicció intacta de que vulguem o no la independència, aquesta nació s'ha de protegir, aquesta nació s'ha de preservar. I alguns, sotmesos i submisos a les decisions de Madrid, pretenen que tot això ho oblidem. Pretenen dir-nos que el català no està en perill. Pretenen dir-nos que la nació no està en perill. I nosaltres, des d'aquí, des de Cabrera Mar, els diem que ara i sempre seguirem dempeus, que ara i sempre serem aquí dempeus, protegint la nació, protegint Catalunya, protegint el país que volem ser, el país de drets i deures. I avui presideix, de forma extraordinària i per primera vegada, segurament en molts anys, una senyera, aquest acte de la Diada Nacional. I aquesta senyera té un simbolisme molt especial. Són les quatre barres de Guifré el Pilós, sí. És la senyera del Parlament de Catalunya. És aquella senyera que reprodueix el panó de Jaume I, el panó de la conquesta, el panó amb què Jaume I entra a la ciutat de València i els sarraïns planten aquesta bandera en senyal de pleitesia als catalans. I per tant, recordem aquesta ànima, també. Recordem aquesta essència de la catalanitat, aquesta història tan nostra, que hem sigut capaços d'importar i d'exportar la cultura a altres països. Hem sigut capaços d'exportar la llengua. Hem sigut capaços de ser una nació mil·lenària, consistent, que per més que les forces espanyoles no vulguin, nosaltres ens mantenim aquí dempeus. I per tant, aquesta senyera també és un símbol de la nostra fermesa i de la nostra convicció amb la protecció de la nació. I si em permeteu, aquesta senyera, veig algunes banderes estelades, m'agradaria explicar una mica perquè alguns han volgut criminalitzar aquest símbol, no? És un símbol d'una decisió política, òbviament. La meva personal la sabeu. Mentre jo sigui alcalde, seguiré defensant els interessos de tots els cabrencs i cabrenques. Però si em permeteu, avui vull dedicar una menció especial als orígens i a la simbologia de la bandera estelada, de la bandera que du l'estel al cap d'aquest tros de tela, no? D'aquest tros de tela que ens representa tant. Les quatre barres les coneixem tots, les quatre barres són les de Guifré el Pilós, aquestes que ens recorden doncs, els nostres orígens com a nació mil·lenària, com a nació de les més antigues d'Europa. Les quatre barres es diu que és la bandera en tela més antiga de tota Europa. Per tant, recordem-ho sempre, no oblidem que nosaltres venim de molt més lluny que alguns que estan a l'altra banda de l'Ebre o que alguns que estan a l'altra banda dels Pirineus. Per tant, això no ho podem oblidar mai. Segona cosa, l'estel representa la llibertat. I quan parlem de llibertat, alguns volen creure que la llibertat és algo criminal, que és que som terroristes, que és que busquem soldats russos que ens vinguin aquí a ocupar el país. L'estel de llibertat és aquell anhel que han defensat tots els pobles al llarg de la seva història. Per tant, nosaltres també tenim dret a defensar aquest estel de llibertat. I després queda aquest triangle de color blau, alguns de color groc, però en aquest cas vull parlar del triangle de color blau. Aquest triangle de color blau es remunta a l'ideal de l'humanisme, a l'ideal de l'europeisme, a l'ideal del poble, a la representació del poble. I ve també vinculat amb el color blau de la bandera de la Revolució Francesa en aquell moment on es predicava i on es buscava l'humanisme, on es buscava en aquell moment essencial, diguéssim, el poder del poble. I és aquest el simbolisme de l'estelada. I és aquest el simbolisme de la senyera. Al cap i a la fi, amb estelada o amb senyera volem representar això. La llibertat del poble de ser el que vulgui ser. És per això que us demano tots i totes que avui ens conjurem una diada més a defensar aquesta nació, a no defallir mai, a no deixar-nos entabanar
per falsos discursos, perquè alguns ens volen així com a conillets, com a tites, ens volen calladets, com deia el president Pujol, ens volen submisos, perquè no fem massa remor, perquè això ja ho hem de deixar estar. No, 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 no. La protecció de la nació no l'hem de deixar estar mai. I per tant us demano que avui ens conjurem aquí, en el Parc de les Corts, a davant del monument de Rafael de Casanova, de Rafael de Casanovas i de tots els caiguts de l'11 de setembre 1714, ens conjurem a protegir Catalunya i ens conjurem a servir aquesta nació amb el nostre cor i amb la nostra ànima, tal i com ho vam fer i com ho han fet tants i tants d'altres. Dit això, només em queda recordar que avui, dia 11 de setembre de 2024, aquest país encara té un president, un legítim president, el 130è president de la Generalitat de Catalunya, a l'exili, que va tornar aquí, se'l va tractar com un terrorista i va haver de tornar a marxar per no ser detingut. Per tant, plantegem-nos realment en quin país volem viure, plantegem-nos realment si és aquest el país que volem i defensem-ho a capa i espasa. Visca Catalunya i, si em permeteu, des de la vessant personal, visca Catalunya lliure. Bona diada. Gràcies, alcalde. El senyor Albert Joan, veí de Cabrera, realitzarà la lectura del manifest d'enguany. Sisplau, Albert. Som a les portes d'una nova Diada Nacional de Catalunya, una jornada de reivindicació i memòria. Un dia en què tornem a ocupar els carrers per reafirmar el nostre compromís amb la llibertat i la dignitat del nostre poble. Hem après que per guanyar cal determinació i rigor constant. És moment de reconèixer on som, de revisar el camí recorregut i de mirar endavant amb la força col·lectiva que ens defineix. El nostre país s'ha construït sobre el compromís i determinació de milers i milers de persones que no s'han conformat amb la derrota, que han continuat, malgrat les adversitats, amb el convenciment que la tasca i l'empenta col·lectiva ens duria a un futur millor. Aquesta diada la pregunta «I ara què?» rep una resposta clara. Ara, el que millor sabem fer, treballar i persistir. Perquè res no és impossible si ho fem entre tots i totes. Perquè fa més de 10 anys que el sobiranisme ha reclamat, de forma pacífica i democràtica, una solució al conflicte polític amb l'Estat espanyol. I, en canvi, la resposta de l'Estat està en la repressió, la vulneració sistemàtica de drets fonamentals i la negació del dret legítim a l'autodeterminació. Però no hi haurà normalitat política fins que el nostre poble pugui decidir lliurement el seu futur, perquè nosaltres no renunciarem mai a la llibertat. La independència no és només una qüestió de drets nacionals i civils. És la clau per garantir que Catalunya pugui gestionar els seus recursos, fer créixer la llengua i la cultura i construir una societat justa i equitativa. Per això, el nostre camí cap a la llibertat passa per enfortir-nos com a poble, units en la diversitat i compromesos amb la justícia social i els drets civils i polítics de tots els catalans. Cal que defensem l'accés universal a la llengua catalana, com a element de trobada i d'identificació que ens cohesiona i ens fa avançar com a poble. Cal també que mirem endavant, amb ambició, objectius clars i il·lusió col·lectiva, la força més potent que tenim. Que això passi és responsabilitat de tothom, de tot el que fem i diem, amb el compromís clar d'enfortir i fer créixer el moviment. La independència es construeix dia a dia i des de tots els fronts. Es construeix exercint els nostres drets civils i polítics i mobilitzant-nos. Es construeix fent arribar la llengua a cada racó del país. I també es construeix combatent les desigualtats que sacsegen el nostre poble, així com abordant els reptes climàtics i combatent l'auge de l'extrema dreta. Només així podrem garantir un futur digne i esperançador. Els reptes del futur són immensos, és clar, però la nostra voluntat de superació és encara més gran. Aquest 11 de setembre demostrem, una vegada més, que som un poble ferm, determinat i unit.
La nostra voluntat de ser lliures és imparable i la nostra força col·lectiva és la clau de la victòria. Som un país que avança cada dia gràcies a milers i milers de persones compromeses. I érem, i som, i serem. Visca els Països Catalans! Visca! Visca Catalunya! Lliure! Gràcies, Albert. Ara, Caberes d'Espectacle ballarà el ball de la Borangera. Endavant, sisplau. Moltes gràcies, nois i noies de Caberes d'Espectacle. Bé, a continuació es realitzarà la tradicional ofrena floral. Primer, per part de l'Ajuntament, després, pels grups polítics i, finalment, les entitats del nostre municipi. Ajuntament, sisplau. Sisplau, els grups polítics, junts per...
Junts per Catalunya, sisplau. Junts per Cabrera. Partit Socialista de Cabrera de Mar. Esquerra Republicana de Cabrera de Mar. Bé, seguidament, les entitats del nostre municipi. Agrupació Sardanista i Cultural de Cabrera de Mar. Unió Esportiva Cabrera de Mar. Teatre d'Aficionats de Cabrera de Mar. Agrupació Gent Gran de Cabrera de Mar.
Escola Sant Feliu. Club Esportiu Natació de Cabrera de Mar. Associació Protectora d'Animals de Cabrera de Mar. Cabrera és espectacle. Cooperativa La Guardiola. Seguici festiu de Cabrera de Mar. Thank you.
Club Esportiu Burriac. Marea Pensionista de Cabrera de Mar. Club Esgrima Burriac. Associació de Veïns de Gell. Club Bàsquet Cabrera de Mar. A continuació, Cabres d'Espectacle ballarà les Gitanes.
Molt bé, gitanes. I ara les gitanes del Cabelles Espectacle faran l'ofena plorant. La ofrena de tot el seguici, sisplau. I per finalitzar la part més solemne d'aquesta diada tan especial, el cor parroquial de Sant Feliu cantarà el cant dels segadors, l'himne nacional de Catalunya, i que cantarem tots plegats. I en acabar aquest acte, l'entitat Cabrera Solidària oferirà als assistents un còctel. Us agraïm a tots vosaltres les ganes de ser-hi. És el que fa possible aquesta commemoració. Bona diada a tots i a totes i visca Catalunya!